El Parc Natural dels Ports ja fa molt de temps que se li té ganes, perquè hi ha molts interessos. Penseu que és un parc que coincideixen dues figures diferents, que és la reserva de caça, amb uns objectius i uns interessos diferents, a lo que és el parc natural. Però, a més, hi ha altres organismes, i podem dir noms i cognoms. Hi ha la Direcció General de Boscos i Gestió del Medi, que depèn del Departament d'Agricultura, que és qui fa la gestió forestal del parc, i sovint no coincidint amb els criteris de conservació, per tant, hi ha criteris divergents. Hi ha el COPATE, podem dir noms i cognoms, el COPATE que també té moltes ganes d'entrar a poder tindre accés a la fusta del parc. Hi ha ajuntaments que volen fer obres i actuacions que a vegades són incompatibles amb el parc. Hi ha molts empresaris, alguns que tenen una coordinació i una sinergia amb el parc excel·lent, i hi són, però d'altres que no. I tot això fa que, de fa molt de temps, al parc molts li tinguin ganes. Li tinguin ganes, bàsicament, de mancar les eines de conservació i fer fora tots aquells que justament gestionen aquestes eines i primen perquè el parc sigui una zona de conservació. Per tant, tot això porta que hi hagi pressions, i les vam denunciar, pressions polítiques que se van acumulant però que acaben divergint en una situació concreta d'un seguit d'ajuntaments que davant que el parc posi impediments a fer unes obres concretes engeguen la màquina per intentar fer purga al parc. Aquí és la primera vegada que ens trobem amb una estratègia tan oberta, tan descarada d'apropiar-se d'un parc per part de les administracions que haurien de ser les que haurien de vetllar per aquesta protecció d'aquest parc. Penseu que el parc, tot i que sigui en gran part de propietat privada, acaba sent un patrimoni de tots, que entre tots hem de vetllar perquè tiri endavant, entre tots hem de vetllar perquè fins els propietaris en treguin rendiment, i això és el que està pensat quan se fa un parc natural. Aquí és la primera vegada que veiem que de forma tan descarada es fa una estratègia política amb la que arriba a participar el president de la Generalitat, per tant, altres esferes, per fer fora el director i ficar una persona a dit que compleixi amb les expectatives d'aquells que volen aprofitar el parc pels seus rendiments polítics o econòmics. Per tant, és un tema molt greu. Nosaltres demanem que hi hagi una intervenció directa de la consellera Paneque, que és la màxima responsable. Ella està al Consell Executiu, ella gestiona directament amb el president. Per tant, demanem una intervenció de la consellera perquè resolgui aquesta situació. Si us fixeu, nosaltres no hem donat noms explícits dels empresaris que han participat, dels ajuntaments que han motivat aquesta situació, i els tenim, ho tenim tot, i no ho hem fet perquè no volem fer més sang de la necessària, perquè volem que resolgui el tema, que tornin les aigües al seu lloc, que se solventi de forma pacífica i que tornem a tindre un parc amb garanties que se'l conservi, que se'l gestioni en base a criteris tècnics, científics i legals. Per tant, no hem fet més sang de la necessària perquè pensem que no és necessari, però si això no s'acaba solventant, si sacrifiquen el parc i si això no agafa uns altres aires, evidentment nosaltres no permetrem que el parc passi a formar part de la carta d'interessos d'alguns que volen aprofitar-se'n. La intenció de les persones i les entitats que estem treballant per la preservació del Parc Natural dels Ports és que això se solventi, que el senyor director, el Toni Corcó, torni a agafar el seu càrrec, que es doni suport al director i a l'equip tècnic, que se'ls doni suport tècnic, legal i polític, i en definitiva que tornem a gaudir d'un parc. Penseu que el Parc Natural dels Ports és dels espais naturals d'àmbit català de major importància ambiental. És un parc que té 35.000 hectàrees, però és un parc que és natural, però reiteradament se l'ha proposat com a parc nacional. El Parc Nacional és la màxima figura de protecció i de reconeixement. El Parc Natural dels Ports, reiteradament hi ha hagut informes que indiquen que hauria de ser el segon parc nacional de Catalunya, després d'Aigüestortes. Per què? Perquè tenim uns valors naturals excepcionals, excepcionals. I tot indica que hauria de ser, perquè són valors naturals únics i excepcionals, tot indica que haurien de ser eines superiors de conservació les que s'apliquessin als ports. Per tant, tenim un espai natural increïble, excepcional, únic, i hem de lluitar perquè segueixi sent un espai natural únic, excepcional i sobretot protegit. Els informes els signa el director, en base a uns criteris tècnics i científics que genera el propi parc. O sigui, els informes no poden tindre una fiscalització política d'aquest sí i aquest no en base a uns interessos que jo marco com a administració o com a sector que tingui interessos directes al parc. Per tant, això és il·legal. Per tant, que creïn un Consell d'Alcaldes, perfecte, però que el feien servir per anar a fer calçotades, no per anar a controlar el parc, perquè el parc ja té els òrgans de gestió i de control, legals, democràtics i oberts. Per tant, això és il·legal i s'ha de denunciar. Intenten apropiar-se de
competències de la Junta Rectora i competències de l'òrgan gestor i del director. Els informes els signa el director, en base als criteris tècnics. Ningú supervisa políticament com han de ser els informes. Penseu que el Parc Natural dels Ports acaba fent un 6% d'informes desfavorables, un 6%, molt pocs. Normalment se fan informes favorables o favorables condicionats. Què vol dir condicionats? Vol dir que si has de fer aquesta actuació, escolta, incorpora aquestes modificacions, que impedirem l'impacte o el reduirem, però pots fer l'actuació. I les que no són un 6%, però és que ha de fer informes desfavorables quan hi ha accions o actuacions que són incompatibles. És la seva competència i la seva obligació. Per tant, el Consell d'Alcaldes, pensem que cal dir-ho en majúscules, que és un organisme totalment irregular, que no s'adequa a un estat democràtic, pensem, i que a més ho diguin obertament, farem això i ens ocuparem d'això. No, és que no us toca. Per tant, el tema és greu, i és greu per les conseqüències que pot tindre el país, perquè penseu que això no és res més que un avís a navegants. És un avís a que quan un parc faci quelcom que impedeixi certs interessos o que hipotequi certs interessos, tenim la potestat d'agafar, fotre fora el director i ficar una persona de la nostra confiança, perquè allò que volem fer en un parc sigui possible. Per tant, és crear una situació de feblesa respecte als parcs naturals, de desprotecció i de feblesa respecte als òrgans gestors. Vol dir que tu, director, al tanto el que fas perquè et fotem fotre fora. Per tant, això és greu. És els ports, ens toca a nosaltres, però és un precedent que pot ser perillosíssim a nivell de país. I per tant, si aquí no el reconduïm i el solventem, a nivell de país tindrem una situació realment de precarietat en la gestió dels parcs naturals.